Els criteris de puntuació automàtica, us clarifico una mica això, quan es diu el grup de treball Level Playing Field, és una terminologia molt de llenguatge de Comissió Europea respecte a com es posen tots els països en el nivell terreny de joc, playing field, terreny de joc, i com busquen tenir el que els interessa als països grans, França i Alemanya, i Inglaterra, i els interessa als països petits, i com es posen d'acord respectant la diversitat, les minories lingüístiques, la baixa producció, etc. I per tant, tot això és aquesta nova escala de punts, com que l'anterior era bastant dolenta, és aquest, bueno, hem pogut estirar fins on hem pogut, però clar, els nous territoris han volgut mantenir, per això, altres canvis tècnics, bom, bom. Ara anem a preguntar al company, com presentar una sol·licitud? Oblideu-vos que sou una empresa d'audiovisual. Imagineu que voleu simplement estar registrats com a empresa dintre dels arxius d'Europa per poder demanar, en l'àmbit que sigui, una sol·licitud per una bombilla, per una motocicleta, per un intercanvi de tal, per un FEDER. Heu d'estar registrats, la Comissió Europea ha de saber qui sou. I per tant, heu d'anar a crear un compte ECAS, que és un portal. És un portal, nosaltres us farem podem fer el hotline, on entreu allà, heu de rellenar la sol·licitud, seleccionar el capítol d'interès, heu d'omplir les dades bàsiques de l'empresa i us demanen penjar els documents de legal entity de qui sou. Sou una empresa de motocicletes? Sou una empresa de bombilles? Sou una empresa audiovisual? És aquí on va el registre mercantil. I on poden anar fins i tot els estatuts de l'empresa. I si m'apures, no en aquest moment, més endavant, el tema de la IVA, el tema del vostre número d'IVA, de VAT number. A partir d'aquí, el sistema genera un PIC number, que és una vegada i per sempre, que és el vostre com el número que us reconeix com a empresa. En aquest cas, empresa audiovisual, tal, o de producció, o de distribució, depèn que sigui l'ajuda, o com si és... Aquí va tot. O sigui, aquí el PIC number està linkat amb uns documents que vosaltres pengeu que us identifiquen com ONG, consorci, patronat, entitat pública, entitat privada, amb afany de lucre, sense afany de lucre, you name it. Va linkat. Per què? Perquè aquest PIC number us permetrà entrar a qualsevol lloc de la Comissió Europea i generar una sol·licitud de subvenció allà on vulgueu, per una bombilla, per una motocicleta, per un tal... Problema, i és que aquest PIC number està associat a una definició de legal entity. Per tant, és possible que amb aquest PIC number voleu treure un ajut que és només per entitat pública o si només per una ONG i es digui, mec, hi ha incompetència. Per tant, aquest PIC number està associat amb uns documents que pengeu, que triguen un temps a ser validats, que us identifica com a empresa d'audiovisual, en aquest cas de producció. Per tant, ell ja queda per sempre, és autogestionable, té tot un tràmit, no és com un bitllet d'avió, que us ve tota la resposta al moment, sinó que hi ha un període de validació. Però el que us interessa a vosaltres és tenir, entrar en aquest portal ECAS, si us cal, us fem el hotline nosaltres, i us genera un PIC number. Amb aquest PIC number, encara que falti certa validació, tu amb aquest número ja pots treure sol·licituds, els que vulguis, allà on vulguis. I està, perquè està linkat amb una documentació mínima, que és el teu ADN. Per tant, aquí us posem en el nostre web, que és com entrar en el portal de participant, com descarregar i omplir aquest e-form amb els còdics PIC, una vegada els tens. Posem líder i socis, en media normalment és vosaltres sols, que és el líder, perquè és one on one, porta a porta. Pot haver alguna convocatòria com les de distribució o les d'educació, la imatge, que sí que implica més països i per tant heu de posar els socis. Però al principi és, oblideu-vos això dels socis, és només vosaltres. I llavors a partir d'aquest PIC number podeu anar allà on vulgueu i descarregueu, heu de posar el vostre PIC number i automàticament surt la vostra informació i podeu generar una e-form, que és el que la Mariqué us ha explicat en tots els apartats per anar rellenant. I al final de l'e-form hi ha aquest espai per posar els adjunts que us demana l'e-form. L'e-form és molt avorrit, està molt tancat en el temps i en l'espai, amb els caràcters, i al final és quan podeu explicar amb els adjunts que és el summary of the project. Quan li feu al final de tot, quan li feu l'intro, l'agència us reconeix amb una cursa de recibo, un knowledge of receipt. I, evidentment, us donarà el número de dossier, que és diferent del PIC number. Pum, pum, pum. Per presentar la sol·licitud, els sol·licitants han de donar l'alta seva al portal, clar, les sigles de portal ECAS és això, portal del participant d'educació, audiovisuals, cultura, ciutadania i voluntariat. Hi ha molts portals, però els temes de cultura van per aquí.
Aquest portal també permet als sol·licitants pujar diferents documents relacionats amb la seva organització i aquests documents només han de penjar una vegada i no es tornen a demanar per a sol·licituds posteriors. Les... Clar, és possible que si sou, teniu èxit, sempre us demanin refrescar. És cert que aquest document que vostè té penjat està actualitzat? Tu has d'anar allà. Sí, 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 està actualitzat, és l'última versió. És l'última... No he canviat l'accionariat de la meva empresa o no he canviat, no he ampliat l'objecte social de la meva empresa. Acostuma a passar. Al final del punt del procés de registre, reps un codi d'identificació, el que és el PIC, que és únic. Si després canvies alguna... Les sol·licituds les podeu descarregar en aquest link. Recordeu, sempre us heu de tenir actualitzat el vostre Adobe. No, la comissió no és massa amiga del Mac i, per tant, posa problemes. Com sempre, si aneu amb temps, no espereu a les 12 del migdia del dia del deadline, que és el 19 de novembre, feu abans, i sobretot com la Marí, que vertiu les preguntes en un Word, aneu ensayo-error, aneu treballant amb aquesta novetat que ens ha dit la companya, que jo no ho sabia, que hi ha una diferència de frames, no? De 24 a 25, doncs igual, de sumar els punts, els caràcters, amb un document amb un altre. Pum, pum, pum. Ara, els annexos. Quan ja heu fet l'e-form, que és l'avorridot, abans de donar-li l'intro, us diu, voleu adjuntar els annexos? Hi ha uns annexos obligatoris i uns annexos voluntaris. Però tot plegat és un pack d'annexos, són aquests. Aquest no us ho podeu deixar, perquè teniu la possibilitat de personalitzar el vostre projecte. Descripció detallada del projecte. Un document en Word o PDF que contingui el material artístic relacionat amb el projecte. Atenció, sempre ho dic, si m'heu escoltat ja, atenció amb els visual approach. Que no us mengi molta memòria el visual approach, perquè el tope de tots aquests, entre l'annex 1, 2, 3, 4, 5 i 6, tope són 10 megas, l'han ampliat. Només 10 megas. Si esteu a 9,40, 9,60, ja teniu risc. Per tant, intenteu donar el màxim d'informació que sigui sexy, però amb animació, quasi que poseu links en password a Vimeos o aquestes coses que es fan de solo para tus ojos. L'annex 2 és obligatori, que és el projecte de pressupost, l'heu de col·locar, el formulari de pressupost. El número 3, soy un niño bueno, això no us escapeu, és un formulari que simplement heu de signar, però que les coses que heu signant les doneu com per assentades. Soy un niño bueno vol dir, no estoy en ninguna lista negra, he pagado mis impuestos, estoy diciendo toda la verdad y nada más que la verdad, tengo los derechos de autor y no miento, toda la información aquí es verídica. Ja no me'n recordo, però totes aquestes coses... La 4, l'han separat, important. La 4 és nova d'aquest any, abans anava en l'1, quan tu veies el projecte, doncs, tu explicaves primer quién soy yo. Pues yo he hecho esto, he hecho lo otro, no sé què, i pumba, projecte. Ara no, han volgut separar el que és la descripció detallada del projecte amb un annex 4, que és la trajectòria del productor, que no té res a veure amb el projecte. O sigui, està linkada, però en el fons és la línia editorial. O sigui, aquí és explicar molt més allò que ens deia la Maric, que no deixa fer 1.000 caràcters, o amb els quins, que és explicar què és l'empresa, la línia editorial, quan es va fundar, com va entrar aquell soci, com ha evolucionat, quin és l'àmbit de treball. No? El cinquè és la guia d'experts. La sisena, model d'acord, decisió. Pum, pum, pum. Que són els que és important. Ah, sota el nou programa... no és un contracte. Com que és un lump sum, recordeu, és un lump sum, us donen, confien en vosaltres, els agrada el projecte, us donen 30.000, 25.000, 50, 60. Per tant, no hi ha un contracte. La comissió decideix. I un que decideix, us envia una carta, un document, que us diu, hem decidit otorgar-vos aquests diners. Per tant, no hi ha un document firmat per vosaltres que retorna a la comissió. Hi ha una decisió unilateral de la Comissió Europea que us otorga els diners. I que hi ha un calendari en aquella decisió específica, que és fins a 30 mesos màxim, 30 mesos màxim des de data sol·licitud, per portar a terme el projecte. I per tant, aquest és el model. Ho rebereu. La guia d'experts. La guia d'experts. Maria, m'ho recordes? Pum, vale. Ja està. Ja, no. I experts. Aquest és el perquè tingueu, aquest és un annex que construïu a la sol·licitud, perquè sapigueu com els experts us jutgen al dossier, veieu, o sigui, perquè veieu els experts que hi ha a Brussel·les, què és el que tenen que puntuar.
que és les mateixes preguntes que us fan, això que, aquest quadrat que us he dit dels punts, què se considera com a estratègia internacional, què es valora com a rellevància europea, els 10 punts, és això, el que es troba els experts quan han de puntuar. Hosti, tinc que puntuar a Polar Star. En l'apartat aquest d'estratègia internacional, amb 10 punts, això és el referent, perquè així teniu, teniu les preguntes de l'examen, o sigui, l'altre costat, que us valoren, que no és més que el quadrat de la convocatòria, el quadrat de la convocatòria. Però aquí no heu d'omplir res, és un annex que us trobareu en la sol·licitud. Això no, aquí no heu d'omplir absolutament res, però ho teniu, o sigui, us estan donant el patró pel qual els experts jutgen el dossier. Ara. El tema de les 12 del migdia, sempre ho hem repetit. Doncs us juro que hem tingut un parell de sustos, I m'he enfadat molt, no puc dir l'usuari, perquè clar, la pobra de com es diu? Com es diu? Talia Paleado, no? Pues això. No farem escarni, però hòstia, tio. I a més era cavallo ganador, o sigui que per més inri era cavallo ganador, no? Dius, com pots fer això? No juguis, és a dir, no t'has d'esperar a les 11:30 per fer intro, perquè estarà bloquejada la línia, pot passar qualsevol cosa, vas amb un posició de potent, no t'esperis. I... Yo siempre aconsejo, como ya lo tienes todo, ponte 24 horas antes. ¿Por qué? El segundo punto es interesante. Abans de presentar-les, assegureu-vos que l'adreça de correu de la persona de referència és la correcta, perquè és la que rebrà la cursa de recibo. Això, per tant, això s'ha verificat. I sobretot, pum, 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 això. Si vosaltres, el 24 hores abans, feu la tentativa i teniu problemes, podeu obrir una incidència. I amb la incidència ja esteu dintre, perquè no afectarà la valoració del projecte. El projecte pot ser bo o dolent, però ja esteu dintre, que és el que voleu. Mentre que si ho feu a les 11:50, no teniu res a fer. Ens ha passat, ens han trucat a l'oficina a les 12:07. 12:07. Ah, és que ara no, mira, és que la pantalla s'ha bloquejat. On truco? Com és possible que m'esperis a les 11:50 per fer això? Truca'm abans, podem obrir l'incidència abans, i llavors la incidència està oberta. Per tant, no ho feu. O sigui, això no té res a veure si el projecte és bo o és dolent. Voleu estar registrats. Ja està. Ja us he fet la bronca, eh? Tampoc és bronca, al fin i al cap és passió de fan, no? Això, aquí teniu els hotlines, que són diversos, és a dir, si ho podeu, sobre incidència, bé telefònicament, bé per correu electrònic, o bé que teniu algo per escrit que justifiqui que esteu dintre. A mi no me pasó eso. Ah, sí? Sí. Danos soluciones, ¿qué pasó? Sí, a mí me pasó que no podía... La gran Betina le pasó, ¿eh? O sea, que esto es mal de muchos, ¿eh? y peor, tampoco no pasa nada. Si tienes que sacar una foto de la pantalla... ¿Pantallazo? Te hacen una notificación que no puedes subirlo y que se ve la hoja en el ordenador. Y yo he mandado a la línea técnica mi iPhone con todos los adjuntos antes de las 12. He dicho que no podía upload y ya está. Y te contestan, vale, ya está. Tampoco es tan cosa. ¿Con cuánto tiempo? No, sin problema, me encanta. Antes de las 12. Claro. Sí, pero ¿cuál es? ¿Lo hiciste un día antes? ¿Dos horas antes? No. ¿20 minutos antes? No, 5 minutos antes tampoco no juego eso. Pero no era 24 horas, era vale. Poca cosa. 5, algo así, 5. 5 días. 5 horas. 5 horas, vale, durante la mañana. Ya, vale. ya. Pero no aceptamos, pasa nada, aceptamos. La cosa que a veces no puedes subirlo y es importante en la foto que se ve la fecha y la hora y ya está. Perfecto. Y mandas la solicitud o todo porque para que lo tengan y después te contestan a veces también. Va, lo vamos a abordar, Sherry on top, vamos a poner esos correos electrónicos donde se pide prueba de lectura de correo electrónico. Y así ya, ¿no? Lo digo ya puestos. ¿Te parece bien, no? Estupendo, pues gracias, mira. Ens teniu aquí, ja sabeu, aquí al Museu de Cera. Ara m'agradaria... teniu preguntes? Sí? Sí, qui ets? Bueno, em disculpo si hauria de recordar-te, no recordo. No. Soc la Sara de Becea de Loto Films. Ah, molt bé, el Carles. Sí. Estupendo, el Carles ja el coneixem, ha tingut media el Carles en el passat. Sí, a més ha sigut expert. Carles Pastor, Loto Films, sí. Jo volia preguntar, a l'adjunt de, quan adjuntes el dossier, o sigui, on va tota la informació... A l'annex 1, és preferible que sigui un dossier molt extens, això, o que sigui una cosa resumida, en plan
molt sintètica, què es valora normalment? Com que tens un pes en megas, saps que bueno, la lletra pesa poc, això és veritat. Jo crec, de les dues tecles, que sigui concís, que sigui catchy, que t'atrapi. Igual la Marique pot contestar, però ella ho ha dit, que sigui fàcil de llegir, que t'atrapi, que et permeti no deixar de llegir, que no et saturi, que vulguis saber més. Que tu vagis fent la lectura i diguis, hòstia, està molt ben construït, perquè està molt ben pensat, perquè es va il·lenant, en la manera que et va agradant la història, es va il·lenant, i t'ho explico perquè m'ha passat en documentals. Llavors, a mi molt sovint els companys em donen confiança en llegir projectes, però jo de seguida llegint ja veig si m'atrapa o no m'atrapa. Que no vol dir que el projecte sigui dolent, sinó que no està ben preparat. El projecte pot ser igualment de bo, però que no està a nivell d'escriptura. A mi m'agrada, hosti, i això, es podria fer això, i que tu mateix vas veient les possibilitats d'enriquir el projecte i que tu ho estàs veient, i que a més, de manera natural, que igual no surt, o sigui, en si mateix és una alquimia imaginària, perquè ningú sap si allò passarà o no passarà, tècnicament ha de passar, perquè això tens unes cartes. Jo m'inclinaria més per ser concís. Hi ha una sèrie de coses que no s'haurien de fer. El name dropping, per exemple, allò de deixar caure, perquè queda bé, Home, és que Penélope ja m'he leído el guión i parece que està interessada. No, si després no tens una carta de la gent, clar. Sí, Alexia. Bueno, comentar una cosa, que muy conciso en el nexo uno no puede ser, porque, bueno, yo el primer año que presenté, me lo tumbaron, me dijeron que solo había presentado un tratamiento, que tenía que presentar un guión. Entonces, si ya tienes que presentar un guión... Ah, bueno, claro. Muy conciso, sí, no puede ser. Pero o sea... yo me centraba solo en la parte... en la parte de adorno de summary. Vale. O sea, es decir, este summary tiene, por supuesto, el tratamiento guión, escena dialogada, memoria, lo que haga falta, memoria, pero tiene toda la ampliación de los apartados que, en estrategia de desarrollo, estrategia de financiación, estrategia de distribución, que no has podido perfilar por espacio de tiempo o de calidad en el e-form, que es el estándar. Ahí tiene que haber un storytelling. Entonces, claro, esto estoy diciendo que es muy conciso. Es decir, no, sí. Claro, pero en principio el anexo 1 es el grueso del proyecto. El grueso del proyecto. Es lo que más te va a ocupar. Sí, sí. Sí, es lo más pesa. En el caso de los documentales, el tema de presentar guión es más complejo. Para sí. ¿Cómo lo abordamos? Tratamiento. También tu visual approach. Las cartas del note of intention del director. ¿En qué estado está el proyecto? ¿Series de documentales no? Sí, sí, sí. Absolutamente, es desarrollo. Puede ser niño, puede ser niña. Tú quieres desarrollar esa historia que en el momento de presentarla crees que es para serie de televisión. Y al final va a ser solo uno de 52. O va a ser un, ¿sabes? No lo sabes, estás desarrollando. Además, en documental cambia también, Además, es posible que tú estés desarrollando y que lo que era un niño era una niña. Estadísticamente, ¿quina ratio hi ha entre ficcions i documentals? Cada collita canvia, però tenen respecte bastant, és curiós. En el passat anaven amb una saca completa i respectaven els grups. Ara no, ara ja fan grups perquè no volen, fan grups separats. Des d'aquest últim any, que es van donar compte que l'escala de punts era molt elevada, no han volgut que sigui una escala de punts molt elevada, però que això faci que totes les animacions o els documentals vagin per darrere, no només passin les ficcions, sinó que intenten separar els gèneres i després ho posen en comú. El que vull dir és que els millors documentals, una vegada s'han puntuat dintre la família dels documentals, les millors animacions, entre les famílies animacions, o sigui que no estàs treballant en una ficció. Et diria que un terç, però hauria de mirar-ho. Però és que cada convocatòria és diferent. Sí. Sí? Doncs, bueno, jo havia preparat una cosa que no sé si us agradarà o no, que és tipus, és un format interactiu, aquells que no us agradi, doncs, bueno, doncs passeu palabra. La meva companya, la Sandra o la Maria, us passaran un sobre i agafeu a l'atzar una pregunta que hi ha allà, que no està a la convocatòria,
que són preguntes comunes que ens han fet a l'oficina i que per tant a mi m'obliga doncs, a recordar quina és la resposta, perquè donen llum sobre aspectes que no... Per tant, agafeu el micròfono, llegiu la pregunta el micròfon, sí, sí. El primer, i en farem unes quantes, a l'atzar. Si no te apetece, passes micròfon. No, llegeixo, una associació legalment registrada i que tingui com a activitat principal la producció d'obres audiovisuals i que hagi desenvolupat i produït documentals diversos anys, seria elegible? La resposta oficial és, heu entès la pregunta, no? Una associació pot ser elegible sempre i quan estigui oficialment registrada a nivell nacional i compleixi els criteris d'elegibilitat en el sentit que la producció audiovisual sigui la seva activitat principal i tingui un històric al darrere que ho demostri. Les persones físiques individuals no són elegibles. Sí? Next. Una empresa està registrada en dues activitats de negoci independents, la producció cinematogràfica és una d'elles, però com pot demostrar que és l'activitat principal? Això ha sortit. La prova que s'ha d'aportar, us dono la resposta oficial, La prova que s'ha d'aportar és el text que consta en el certificat de registre de l'empresa i el codi d'activitat. Aquesta seria la millor prova, però també valdria aportar els estatuts de l'empresa en cas que l'activitat de producció audiovisual estigui clarament indicada. Next. En el cas d'una coproducció entre dues empreses, els percentatges 50% a 50% de participació es consideraria vàlid. I en el cas de tres coproductors... En cas d'un projecte en què hi participen dos coproductors, el percentatge és 50-50, de la propietat dels drets seria elegible, però en cas si en teniu tres, l'empresa productora que detenta la majoria dels drets seria la considerada vàlida i per tant la que hauria de presentar la candidatura. Per exemple, i aquí seria, hauria de ser un 35-33-32, necessàriament, perquè els altres dos no sumin més que el que presenta. Per tant, 35-33-32 seria el mínim. El de 35 ho presentaria. Aquesta que s'ho estic que pot passar, Sí, clar. Si la coproducció està feta, per exemple, jo soc coproductor minoritari d'un projecte en Itàlia. Pots acostar-te més al micròfon? Sí. He de presentar també la sol·licitud? O ja ho no, no, no. Itàlia. La sol·licitud la presenta qui? Un país. Un país. I sempre ho que regeix és qui té els drets d'autor sobre l'obra, sempre. Però... no vol dir que després, quan això entri en producció, sigui realment el majoritari, podria acabar-se com a minoritari, però en el moment de development és el que ostenta la majoria dels drets d'autor. I en el cas, si tu ets l'autor, se l'has de donar al productor italià o al que sigui. Clar, si tu ets un productor espanyol, tens els drets d'autor, però no tens les condicions d'elegibilitat per presentar-te a mèdia, perquè no tens l'any, perquè encara no tens l'epígraf que ets productor audiovisual, perquè potser ets un guionista freelance, ets un tio creatiu, qui presenta el dossier és l'italià que compleix aquestes condicions, però que presenta un document conforme té la majoria dels drets d'autor que es fixen en un 50%. Per tant, tu has de donar-li a l'italià un document, no només el de guionista, de l'above the line, sinó que li dones 50% dels drets perquè pugui presentar el dossier a mèdia. Va. No és el cas, però és molt complicat. Ja parlarem. Vale. Sí, moltes gràcies. És la número 9. És un treball previ produït per un productor americà que treballa per una empresa europea seria elegible? Sí, aquesta la vam col·locar perquè no surt tant el tema d'europeïtat. Si s'utilitza els títols de crèdit, la nacionalitat no es tindrà en compte. El que compta és que l'empresa candidata sigui europea i pertanyi majoritàriament a ciutadans europeus, és a dir, països que participen a mèdia i als seus ciutadans. I que un propietari o un director gerent de l'empresa sol·licitant compti amb la trajectòria personal com a productor o productor delegat. Per tant, no és tant un tema de passaport, sinó un tema que l'empresa tingui entitat jurídica en un país europeu. I per tant, que hagi fet una trajectòria europea, clar.
¿Us va agradar? No us trobo, us sembla... Yo creo que es bastante más fresco, ¿no? Porque Water es como muy repetido, algunos ya lo conoceu y aquí, aquí hay muchas cosas que no están en la convocatoria, que es a base de recollir experiencia de los años. Next. Un productor puede presentar una solicitud como principal productor un proyecto y en el mateix deadline convocatoria aparece como coproductor de una otra candidatura confirmada por un deal memo? ¿Em dius el número que tens al costat? 8. El 8. Es que anem més ràpid. Sí, es posible, porque respecta la norma establerta de una solicitud per empresa. Aquest document no lo pasaremos, ¿eh? Home, aquest document que té 40 preguntes lo pasaremos, porque es a base de la experiencia propia, posar-la en llenguatge humà y validar-la per la comisión, claro, porque no sé que me equivoqui. Aquí podríamos afegir esta que me ha pillat, que es la de la guía de los expertos, vull dir que tot s'aprèn, vull dir que... Next. Hola. La de 8. La de 8. Gracias, muy amable. Un proyecto que ya hagis rebut suport de l'antic programa Media, ¿es podría tornar a presentar en el marc d'Europa Creativa? No. Aquesta no, no voy a llegir, porque si no, si arribem a aquests nivells ja quedaré com a tonto. Es que el principio de la Comisión Europea es que mai es pot pagar una cosa dues vegades. Y per tant, es una vegada y s'ha acabat. Y eso, lamentablemente, pasa con los proyectos audiovisuales del vuestro sector abortados. Es decir, a tu te donen l'ajut, no entra en producción, se aborta, y dices, ni, el puc tornar a presentar un altre any amb una otra productora. Eso desde un punto de vista de guionista y de director, ¿eh? Doncs no. Si ya ja le van donar l'ajut y no ha entrat, has de, bueno, es que no, no es pot imaginar, home, pots, evidentment, fer tan, tan, canviar-lo tant, ¿eh? Porque hay una pregunta per aquí que es sobre remakes, ¿eh? Y los remakes sí que podrían entrar. Ah, tens, ah, estupendo, go! Sí, sí, sí. 21. Ah, thank you. Un remake d'un film és elegible en aquesta modalitat de suport? Sí, tècnicament és elegible, encara que ha de tenir la seva pròpia identitat per poder puntuar sota els paràmetres de qualitat del projecte, i en particular l'originalitat. L'empresa sol·licitant ha de ser la propietària dels drets d'aquest remake. I aquí us dono la informació. És a dir, si tu estàs desenvolupant, has de desenvolupar sobre algo nou. Tot allò que ja està fet, que aprofites de l'antiga versió, no seria costa elegible. Per tant, tu has de ser molt honest. Dic, estic fent un remake de tal, però tot això que estic fent jo, nou. És a dir, estic treballant al 3D, estic treballant que sigui una versió amb marionetes, que sigui amb stop motion, jo sé, Puto fin dos golpes en stop motion, m'ho acabo d'inventar. Home, clar, no és un remake, és que és heavy, no? És, però els drets d'autor, en definitiva, sobre la història és el mateix, has de negociar aquí, tenir els drets d'autor. És admissible, sí. Next. Els projectes cinematogràfics que combinen animació i realitat, per exemple, utilitzant la tècnica de captura de moviment, són elegibles? En cas, cas que així sigui, a quina modalitat d'ajut s'haurien de presentar, ficció o animació? ¿Es importante la proporción entre animación y barra imatges reales? S'hauria de verificar quin és el temps de pantalla per anar cap a un component cap a un altre. Y es importante porque también te obliga a pensar en la categoría, si es infantil o juvenil, porque muchas veces tú utilizas una técnica pero no necesariamente es infantil o juvenil, y después para el import de diners. Claro, en el caso de un stop motion, por ejemplo, se puede elevar la cantidad, porque claro, la diferencia entre de 50 y 60 es notoria. Ojo, de 30 a 60, porque si la película es inferior a 1,5 millón, son 30. Por tanto, te la jugas. Next. Aquesta no está, no tens paper, ¿no? Me la paran, me la preguntas. ¿Es de paper o es de las teves? Pues go ahead. En el caso, torno a la coproducción. O sea, en el caso de que tú haces una presentación de... ¿Puedes acostarte más al micro? Ho dic pel, sí, meu company. 40-60. Sí. La presentación del proyecto a media es 40-60. Per exemple, cuando tú comienzas las tratativas de coproducción con la televisión, con el ICA, por ejemplo, a 3 media, digo, no, es que yo voy el 60, yo voy a controlar el proyecto. El fet de que tú has presentado el proyecto a 40-60 en un otro país, eso condiciona la despesa que no lo puedes mover
És que jo crec que estem parlant de dues coses diferents. En tot moment estem parlant de desenvolupament. Per tant, encara no estem amb la part de coproducció. Quan tu vas a veure a 3 Media, el projecte ja està desenvolupat, o pràcticament desenvolupat, només falta sentir la seva opinió, que és com convences en aquest operador principal. Estàs en el moment que tens una idea, i aquesta idea, que encara no tens res sobre paper, imagines com serà, busques, per tenir l'entorn de Media, que té un potencial europeu, busques un coproductor de desenvolupament. Pot haver-hi dues possibilitats, que és que aquest coproductor de desenvolupament desenvolupi amb tu 40-60, com tu planteges, i que quedi content, independentment si és el 40 o és el 60. Si és el 60, presentarà ell ajut, perquè tu li donaràs els drets sobre la teva idea. Però, dues possibilitats, que al final d'aquest desenvolupament estigui content del que heu desenvolupat i, per tant, entreu en producció, és a dir, ja busqueu a 3 Media i esteu a estratègia de finançament, ja aneu en sèrio perquè teniu el nen desenvolupat amb tot amb una fulla de ruta, o la segona possibilitat, que és que el teu coproductor d'aquest 40-60, allò que heu desenvolupat, teniu divergència, no li agrada, no hi creu, que és molt intel·ligent, perquè heu desenvolupat i us heu donat compte que no era el que pensàveu, que no hi ha mercat, que no és sexy l'audiència, que no aconseguiu ser atractius, com deia la Marique, a operadors internacionals. I aquest operador, aquest 40-60 que tens tu, digui, mira, em faig enrere. Tu hi has desenvolupat i tens dues opcions. O abandones com ell o continues amb A3 Media o continues amb un altre soci de viatge. A efectes de Media, tu has desenvolupat perquè has fet des de la idea fins als dos anys i pico que pots desenvolupar i decidir entre avortar projecte, continuar desenvolupant o entrar en producció. És aquí on en comença l'estratègia de finançament, amb qui entra com a coproductor i com vas teixint el percentatge d'aquest 100% amb les minories i les majories. Però no té res a veure quan desenvolupes. Quan desenvolupes tu amb socis locals, nacionals i un, perquè Media s'interessi, com a mínim, d'àmbit internacional, que no pot ser, que pot o no pot ser, el nòvio final. No t'has de casar amb ell necessàriament. S'ha entès? Sí. Gràcies. O sigui, són dos moments diferents del calendari. Si tot va bé, hauria de ser el teu nòvio, però no. Yo quería preguntar con el TISA, no hemos hablado nada. Si tú tienes un TISA, primer TISA, pero pides también ayuda para financiar un TISA potente, ¿gente de Media mira tu TISA o no hace falta poner un link de tu TISA? Buena pregunta. ¿Gastos de desarrollo contempla hacer tu teaser promocional para lograr ventas y lograr tener material para conseguir levantar la financiación? Lo que pasa es que en documental en concreto es importante llevar también un visual approach, porque claro, está implicado, como decía Mari, que el puzzle 3D, el talento te lo van a puntuar, la mirada sobre el tema, la originalidad del tema y sobre todo cuál es el punto de vista. Entonces, si tienes un visual approach, un teaser de estilo, de cómo va a ser, a partir del material de archivo, lo presentas, efectivamente. El panel te lo va a mirar, sobre todo en la parte de los 50 puntos, la parte artística. Diu, ¿es podría tener en cuenta un trabajo previo que se haya estrenado o retransmés en posterioridad a la data de presentación de solicitudes? Doncs, quin número és? Però dic que no, Marri. 16. Ah, el 16. Anem a veure la versió oficial. El període de referència per la distribució del treball previ s'inicia, tal com hem dit, el 1 de gener del 2013, per la present convocatòria, i finalitza, ho he dit bé, és claríssim, finalitza en la data límit o termini de presentació de sol·licituds, o sigui, quan entregues el de llonces. Per això, si encara no teniu res consignat, doncs espereu-vos. L'estrena amb posterioritat a aquesta data no serà acceptada. Per tant, heu de córrer a cuita, heu de demanar a favor, sisplau, estrena una estrena, passa mal. Això ha passat, passa'm ni que sigui i tal. Passa'm el documental. És la televisió espanyola, me referia a otros operadores, però això ha passat. Bueno, si lo consigo, tal, si consigo allò, l'autodistribució, que en el cine, tal, me hagan una setmana que me aguanten la pel·lícula, ni que sea... Next. El 12.
Ah, molt bé, gràcies. Què seria acceptable com a projecte de referència per a una empresa de producció que ara vol sol·licitar ajut per a un projecte que serà distribuït a través de plataformes digitals? Molt bona, veus com hi ha coses que són... Aquestes molt... A mi, aquest joc a vegades hi ha algunes, són molt avorrides i tontes, llavors són claríssimes en un moment que els interactius, el 360, amb documentals interactius, amb webisodes... Per als projectes únics adreçats a la distribució en plataformes digitals, qualsevol treball, tal com es descriu a l'apartat 6.2 de la convocatòria del draft que tenim, pot ser acceptat com a treball previ. En aquest sentit, també s'accepta el creuament de gèneres i plataformes, com ara sol·licitar ajut per a un documental de creació i aportar una obra prèviament històric de ficció. És a dir, tu pots aportar pots explicar que el development és també per fer un en plataformes, però que l'experiència prèvia pot ser d'un gènere oposat al que demanes, que abans era obligatori venir del ram de l'animació o el ram del documental. Ara, precisament, si a més dius que és un, allò que deia la pregunta anterior, barreja de gèneres, etc. Efectivament. Aniria que anem paquetant, però a mi m'encanta continuar fent això perquè hi ha preguntes interessants. Next, algú vol? Go. La 13. Si el treball previ és un projecte de ficció per al públic infantil, per a televisió, seria elegible una sèrie de 20 episodis de 10 minuts cadascun? Sí, aquest és l'exemple que hem col·locat, perquè és allò que deien dels minuts, que jo sempre em confonc perquè m'he de llegir la convocatòria com vosaltres. Però en principi no té pega. Heu de sumar el còmput total de minuts que voleu computar i veure si s'adequa a les bases. Per a ficció, la durada total haurà de ser un mínim de 90 minuts. Aplicable també per a televisió i en cas de sèries per a la seva totalitat, és a dir, dos capítols com a mínim 90 minuts. En aquest cas, i com es tracta de 20 episodis de 10 minuts cadascun, si seria aplicable, doncs la suma total serien 200 minuts. I un que et demana com a mínim 24, doncs ho tens. Fem les dues últimes? Sí? Algú vol? Però si no, no, eh? Sí? Ah, estupendo. Bueno, jo també tinc una. Molt bé. Lotofilms. Pues és llarga, eh? És la 22, si vols anar. Si un sol·licitant té previst iniciar el rodatge d'acord amb el que dictaminen les bases de la present convocatòria, com a mínim 8 mesos després de la presentació de la sol·licitud, però en el procés del desenvolupament del projecte finalment ha d'iniciar el rodatge abans, per exemple, per motius de càsting, què passa? Sí, això m'ha passat. No puc dir l'empresa, que és important. M'ha passat en dues ocasions amb aquesta empresa, que els donen l'ajut. Amb un vam passar justito, sin que nos vieran, allò... Primer dia, fotografia principal, que no mirin la bata al ministeri, que era ficció. La segona, el productor ho va desestimar, em retiro. Perquè, clar, el calendari va anar molt bé, vaig aixecar la finançació, ja no volia parar la màquina i ja anem a rodar. Es suposa que és un embaràs, és per desenvolupar. Per tant, la majoria dels casos esteu encara en in vitro, és a dir, presento media, dono'm els diners, ja veuré si surto o no surto. Però hi ha casos que aquests diners és per complementar un desenvolupament que ja porta molt de temps treballat i que, per tant, el productor que vol és recuperar cash quan abans millor per pagar el guionista, perquè la cosa ja va ràpida, o sigui, ja va chete messina. Què passa? Que són 8 mesos. Si tu t'arrisques a avançar el rodar, entre data sol·licitud, tens 8 mesos mínims per desenvolupar. No pots començar a rodar abans, clar, amb documental sempre és més fàcil, però allò de la fotografia principal, amb animació sempre pots allargar els períodes, els stages, però amb ficció l'ICA et matxaca, perquè has de comunicar a l'inici de rodatge. Per tant, no ets elegible i has de tornar els diners. És així. S'ha entès? Sí. I la darrera pregunta? Bueno, aquí. La 32, sí? A veure com està en català. Podeu explicar els formularis de finançament per als lump sums? Sí, aquesta l'he posat perquè, com que és una cosa relativament nova per mi i no sé com traduir l'upsum, que sempre faig tanto alzado, us faig la definició perquè anirà molt bé. Un lumpsum significa que l'import de l'ajut de la Unió Europea es calcula en funció del gènere del projecte i no pas pel percentatge, a la pela, com abans, del total dels costos elegibles del projecte. I per tant es fa en base a un pressupost que heu presentat. Per tant, és allò, amb quantitat ferrada. En la proposta del projecte, els candidats hauran de presentar un pressupost detallat que sigui coherent amb les activitats del projecte, Puzzle 3D. I aquest aspecte serà valorat pels experts. Sigui com sigui, al final del procés, en el moment de presentar la justificació, ja no es demana un informe i una execució de pressupost amb els detalls de tots els costos reals que s'han produït. Els beneficiaris hauran de presentar els costos finals o estimats de desenvolupament produïts i els costos finals o estimats de producció, inclòs els de development, i hauran de demostrar que el projecte ha avançat en la direcció creativa i financera i de màrqueting que es proposava en el dossier. És a dir, que sigui
coherent. O sigui, una vegada, per això no és un contracte, és una decisió. Una vegada heu passat l'examen, us donen els diners, miri, vostè, si cal, avorti, si cal, continuï desenvolupant, entri en producció, però no em demani res més, justifiquin que és coherent, o sigui, que són més laxes. Tampoc us penseu que no, que és tot flors i violes, eh? Vull dir que és diner públic, però està per sota de 60.000 i, per tant, ho fan més àgil. ¿Algo más? Solo una pregunta rápida. ¿Los cortometrajes nunca han estado previstos en este programa? No, no, nunca lo han estado. Porque Media siempre se ha inclinado por la parte industrial del audiovisual. Evidentemente que premia a los autorales, el cine de autor está representado y que lo sigue estando por mucho tiempo. Los cortometrajes siempre pesan en el nivel curricular de los expertos, de la gente implicada a nivel artístico. Pero nunca han apoyado el cortometraje, porque el cortometraje para Media no tiene ese valor industrial de decir, ha habido tantas compras, tantas ventas, tiene IP europea que viaja y además el cortometraje viaja muy bien en festivales, pero no genera el negocio como para darle a... No, eso es política supranacional, ¿eh? No es mi opinión necesariamente, pero es la que he vivido en los últimos 15 años. Y ya está, ¿sí? Yo, muchas gracias de nuevo, Marique, ha sido estupendo contar contigo. Yo creo que les has dado una visión de pequeña a mediana empresa, sobre todo con el Slate Funding. Yo os volia recordar que la propera cita com a activitat, si us interessa, mireu la pàgina web, és el 6 d'octubre, la fem en el CCCB i la fem de la mà de la gent de Cinema en Curs, a la gent de Baucú, que són beneficiàries de l'ajut Audience Development, i és una jornada espectacular on parlem, i l'Oficina Mèdia els donem suport, per celebrar el 10 aniversari, per altra banda, de Cinema en Curs, parlem sobre la transmissió del cinema i el fet de compartir cinema. O sigui, anem molt més enllà, crear l'espai de creació, l'espai necessari, perquè de generació en generació, això és audience engagement, puguin continuar consumint europeu cinema en vessant europea. 6 d'octubre. I la següent ja serà aquí, #EuropeCalls, 23 d'octubre, segurament parlarem, fins on puguem llegir, sobre el mercat únic digital, que afectarà bastant la part d'audiovisual, que estan cuinant amb el Tractat del Lliure Comerç. Aquestes són les cites. Per tant, empaquetem. Gràcies, Maxi, per sacar-me los brillos. És una broma. Gràcies a l'equip tècnic d'aquí, a l'Aina i al meu equip, a la Sandra, a la Maria i a la Natàlia. Gràcies per haver tingut la paciència. I a partir d'ara, esteu alerta. Segurament, la setmana que ve surt la convocatòria, us contestem per correu electrònic, us emplacem al one-on-one, si tenim projecte, i si no, la següent a l'abril. Gràcies, macos.